senzill d'explicar. No fa falta fer totes les lucubracions d'economies suposant que vinga Kerbius, Kerbariol, Kerberol, Acerbol. No n'hi ha prou temps, del segle XIII, quan arriben els repobladors, no n'hi ha prou temps per fer això. A no ser que un binar, que algun binarocent, com Pedro Barceló, que fa molt de temps que estem intentant que faci estudis de toponímia històrica, un especialista com ell, no han pogut encara aconseguir-ho, a veure si des de Vinaròs poden fer, demostra que Cervol ja existia antigament, igual que altres topònims de la zona de Península, etc., que hi ha molta llegenda en els textos romànics i llatins, situant topònims així, però realment no tenim cap estudi seriós per ningú. I això el que millor ho podria fer seria un Vinaròsent. I per tant, és així, si l'Ajuntament pot ajudar a espectar, jo i nosaltres ens alegraríem. Bé, per tant, és molt senzill, és Kerbun, més el sufix olu, diminutiu elu, olu, que dona moltíssimes paraules en valencià, com llençol, rossinyol, reguerol, abellerol, albiol, baciol, fillol, cariscol, carcanyol, etc. Cresol, cociol, hi ha moltíssimes paraules en ol, que tenen el mateix sufix, un sufix diminutiu, que era diminutiu o derivat, més o menys vol dir terra on hi ha cervos xicotets,